del sobreentrenament, que és un dels problemes més importants a l'hora d'entrenar xarxes neuronals profundes. Permeteu-me que comparteixi la presentació. La primera pregunta que us hauria de venir al cap, quan veieu aquest títol, és què vol dir això del sobreentrenament, i has de canviar de respondre-us ara mateix. Primer de tot, agrair a Daniel Fojo i a Míriam Vallvé com a creadors d'aquest laboratori. Us recordo una mica a uns continguts que hem vist, que és el concepte d'aprenentatge supervisat, o el fet de que el que intentem fer amb les xarxes neuronals és aprendre funcions que el que fan és aprendre a passar d'unes dades d'entrades, unes X, a unes dades de sortida, unes Y. Això ho fem a partir de dades d'entrenaments, que en aquest cas molt simple, en el qual l'entrada la teniu aquí, aquesta X, i la sortida és aquesta Y. I que, a més, la idea seria trobar els paràmetres que governen aquesta funció contínua, aquesta corba contínua, de forma que s'ajusta de la millor forma possible, segons el criteri que apliquem, a les dades d'entrenament. Aquí tenim els punts i llavors per això intentem com trobar una aproximació generalista de la corba, de forma que si tenim la corba, després per qualsevol valor d'X sempre podem trobar el valor d'Y. Aquest concepte, per exemple, si apliquem imatges, voldria dir que a partir d'una sèrie d'imatges d'objectes recollim unes dades d'entrenament, entrenem una xarxa neuronal i aquesta xarxa hauria d'aprendre a reconèixer objectes, no tant, o sigui, no només a les dades d'entrenament, que això no ens aporta gran cosa i que una mica ja se li suposa, sinó sobretot ha de ser capaç de generalitzar bé per exemples que no he vist mai, per imatges que no he vist mai. I aquí és on està el repte. Val? No volem que la nostra xarxa neuronal memoritzi les dades d'entrenament, sinó que el que ens interessa especialment és que predigui bé les classes dels objectes a les dades, les imatges que no he vist mai. Si ho fa bé amb les imatges que no he vist mai, amb les imatges de test, que serien les imatges que tenim etiquetades, que per tant podem avaluar valors com l'exactitud, com la precisió, com el record, però que en entrenament no els he vist mai, si la xarxa ho fa bé aquí, també hauria de fer-ho bé aquí. Però no al revés. Val? Aquí el problema aquí és que el que podia fer la xarxa també és memoritzar les dades d'entrenament, però que després, quan vegi dades noves, sigui un desastre. Quan la xarxa el que fa és memoritzar les dades d'entrenament, en lloc de, més aviat, aprendre les característiques generals que permeten generalitzar bé, doncs llavors quan diem un sobreentrenament. I aquest problema del sobreentrenament és el que volem resoldre avui a la pràctica. O bàsicament, avui a la pràctica veurem aquest tipus de problema i veurem estratègies per resoldre o per reduir-ne l'impacte. Però és un problema molt clàssic quan s'entrenen xarxes neuronals profundes, perquè són un tipus de models que poden memoritzar molta informació. I nosaltres hem de trobar el punt mig entre... Òbviament, si tu memoritzes molta informació, quan calculis les funcions de pèrdues, amb les dades d'entrenament ho faràs molt bé. Però que ho facis molt bé amb les dades d'entrenament no vol dir que després, quan vegi dades noves, funcioni bé. Però una mica al revés, sí, no? Si funciona bé quan veu dades no, noves, amb les dades d'entrenament també funcionarà bé. Llavors cal trobar aquest punt d'equilibri quan entrenem. Us recordo el plantejament general que tenim. Tenim dades d'entrenament. L'algoritme és el que aprèn a trobar els paràmetres en el nostre cas, els peus dels biaixos de la xarxa. Això és el que ens dona el model. De forma que quan arribin dades noves, imatges noves que no he vist mai, faci bones prediccions. Llavors, coses que es poden fer, i que algunes d'elles les farem avui al laboratori, per evitar els casos en els quals tenim sobreentrenament, els casos en els quals la xarxa està memoritzant bàsicament les dades d'entrenament. Llavors,
quan entrem en xarxes neuronals, ja ho hem anat veient als laboratoris, hi ha molts paràmetres, hi ha molt que es diuen hiperparàmetres, que s'han d'ajustar. I són hiperparàmetres que vol dir que depenen de vosaltres, com a enginyers i enginyeres que esteu definint com ha de ser la xarxa, no? I hi ha hiperparàmetres com la taxa d'aprenentatge. Recordeu que és aquella alfa que multiplica els gradients de la funció de pèrdues per cadascun dels paràmetres de la xarxa. Pot tenir hiperparàmetres que diuen la constant de regularització, això encara no l'hem vist, però es pot, a la funció de pèrdues se li pot afegir un terme nou que pot ajudar a que funcioni millor. Ja ho veurem més endavant. El número d'èpoques. Recordeu que una època és que la xarxa i ensenyem totes les dades d'entrenament, tot això és una època. I normalment el que fem és que ensenyem les dades d'entrenament moltes vegades, per tant, moltes èpoques, canviant-li l'ordre, els barregem entremig, però el número d'èpoques doncs, condiciona com queda la xarxa i el seu funcionament. En principi, el que farem és fer un entrenant tantes èpoques fins a tenir un bon rendiment de la xarxa i anar mirant. Però per fer-ho haurem d'anar mirant si ho fa bé o fa malament la xarxa. El número de capes ocultes. No hi ha cap manual que ens digui per resoldre el problema necessites tantes capes ocultes o tantes altres. Això és una mica, té un punt de prova i error. No sabíem el número de capes, o hagin definit el número de capes, quantes neurones hi posem a cada capa? Ni idea. Els pesos de les capes, com els inicialitzem? Crec que en el laboratori sempre hem fet una inicialització gaussiana, vol dir que traiem, suposem una distribució gaussiana i samplegem, traiem mostres, que és una distribució gaussiana, i posem això en els paràmetres per començar a entrenar. Però hi ha altres formes que, teòricament, sobre paper, poden ajudar a que l'entrenament vagi millor. La funció de pèrdues, òbviament. Això marca cap a on optimitzem els paràmetres de la xarxa. Les funcions d'activacions que posem a dins de les neurones. Bueno, hi ha molts hiperparàmetres, hi ha moltes coses a decidir quan s'entra un xarxa neuronal. I realment, doncs, escollir tota aquesta combinació té un punt d'art. O sigui, és un problema realment complicat. O sigui, és tan complicat que, de fet, hi ha xarxes que es cullen això. O sigui, hi ha xarxes que s'entrenen per entrenar altres xarxes. Imagineu, això s'anomena metaaprenentatge, metalearning. No farem això, no farem metalearning, ho farem nosaltres una mica a mà, això seria molt avançat. Llavors, per tal d'escollir tots aquests paràmetres, hi ha unes certes normes, metodologia heurística que ens permet ajudar a tenir xarxes doncs, que realment resolguin els problemes que volem. Coses que típicament es fan, no? Si comences a entrenar i veus que la xarxa no entrena bé, doncs redueix la taxa d'entrenament. Això és bastant típic. Aquí posa per un factor de 3, crec que nosaltres només ho fem, el meu grup normalment crec que ho fem per un factor de 10, hauria de canviar-ho potser. Molt bon consell és, si vols resoldre un problema, no intentis tu des de zero inventar-te una arquitectura d'una xarxa. El millor que pots fer és agafar una xarxa que algú ja hagi provat i hagi publicat per un problema similar al teu i començar per allà. Això és un dels millors consells. Val? No és qüestió d'agafar i començar a fer proves sense solta ni volta, sinó si tenim algun model, si hi ha alguna xarxa que fa alguna cosa similar, començar per aquell tipus d'arquitectura. Llavors, una tècnica també està bastant bé és dir, agafem un model que sigui gran vol dir que tingui com moltes capes o moltes neurones, i justament busquem sobreentrenar-lo. O sigui, els models que tenen molts paràmetres, com més paràmetres, sigui perquè tenen més neurones, sigui perquè tinguin més capes, però com més paràmetres tenen aquests models, més capacitat tenen de memoritzar les dades d'entrenament. Que això vol dir l'overfit. Llavors, el que sempre segur que es pot fer, si tu tens un conjunt de dades d'entrenament, anar a posar una xarxa i anar-li posant més neurones i més capes, fins que, com a mínim, memoritzi gairebé, o es dediqui a memoritzar les dades d'entrenament.
Això sempre es pot fer. I això, realment, fer això és el primer pas. Que si no som capaços de tenir una xarxa que memoritzi l'entrenament, ja no cal que fem res més. Vull dir que això és el bàsic. Ara bé, com deia abans, memoritzar l'entrenament és inútil, perquè no és el que volem, és que la xarxa no que memoritzi l'entrenament, perquè aquestes dades ja les tenim, no tenen cap mena d'interès. El que volem és que funcioni bé per dades noves que no hagi vist mai, les dades de test. Doncs el que fem és, una estratègia és agafar un model gran, memoritza les dades d'entrenament, i després el que fas és, aquest model tan gran el vas com fent més simple, el vas regularitzant, i vas traient neurones, i vas traient capes. De fet, justament una altra forma també és, el de fer un model gran és tenir un model que potser és més petit, però ensenyar-li menys dades. Llavors, que el model funcioni bé amb poques dades, que vull memoritzar unes poques dades, així te n'assegures i, a més, així vas més ràpid per entrenar i després li poses més dades, que llavors això li costarà més. Això també és un sistema. O sigui, hi ha moltes tècniques. I si vols escollir quina és la combinació de tots aquests paràmetres que hi ha, doncs pots fer el que es diu cerca i per paràmetres, vol dir anar provant amb molts, no? Doncs vaig a provar amb molts, moltes taxes d'entrenament o d'època o el que sigui. Bé, ja es poden provar molts temes. Quan entrenem, aquí us ensenyo una mica el comportament que esperaríem. Quan entrenem les nostres xarxes, època rere època. Ja hem vist en els laboratoris que quan entrenem podem calcular la funció de pèrdues sobre dos conjunts de dades, sobre el conjunt d'entrenament, aquí el tenim en blau, o sobre el conjunt de validació, en taronja. Si tot va bé, obtindríem corbes d'aquest estil, en el qual es comença l'entrenament, les xarxes, les formes de la xarxa no són gens bons, per tant, la funció de pèrdues és molt alta i a mesura que van avançar les èpoques, els valors de la funció de pèrdues i de entrenament baixen i hi ha un moment que ja no dona per més. No? I típicament la funció de pèrdues de validació és una mica pitjor que l'entrenament. Això són pèrdues, per tant, com menys, millor. Llavors, aquest punt, aquest tipus de comportament seria el normal. Llavors, quan veus que hi ha les dades de validació ja no guanyes res, doncs dius, o sigui, el que es fa sovint és tu et vas guardant els paràmetres del teu model a mesura que vas entrenant, i quan veus que hi ha un punt que ja no aprèn més, o que de vegades fins i tot després comença a empitjorar perquè la xarxa comença a memoritzar les dades d'entrenament, doncs et quedes amb el teu millor model segons les dades de validació. Això que he explicat de paraula, una mica si ho mirem amb molt de detall, és una mica ja ho hem parlat, això, eh? Potser amb més detall. El que faria més, imagineu-vos que tenim una base de dades i volem i un model i volem saber com de bé aquest model pot resoldre el problema de la base de dades. Doncs què faríem? De fet, el que és correcte de fer és partir les dades en tres parts. Jo sempre us he parlat d'entrenament i test, però, o validació, sempre us dic entrenament i validació i entrenament i test. I potser això us ha confós en algun moment, perquè són conceptes similars. Us ho explico. Nosaltres tenim dades etiquetades. Les dades d'entrenament són les que utilitzen per trobar els paràmetres de la xarxa. Això ja ho sabem, calcula la funció de pèrdues i amb la retropropagació els anem actualitzant els paràmetres de la xarxa amb la funció de pèrdues sobre les dades d'entrenament. Després, les dades de validació són les que utilitzem per veure com va el nostre model. És el que teniu aquí pintat. Fixeu-vos que aquí no us he pintat la funció de validació, sinó no us he pintat la funció de test, o la pèrdua de test, sinó les pèrdues de validació, del conjunt de dades de validació. Què vol dir això? Que nosaltres el que fem és, segons la funció de pèrdua sobre les dades de validació, escollim quins són el conjunt de paràmetres de la xarxa que és millor. Sí, a mesura que entrenem, els paràmetres de la xarxa van canviant. Llavors, hi ha una combinació
que nosaltres donem per bona. La que donem per bona és el moment en el qual la funció de pèrdues per les dades d'obligació és la millor. Llavors, imagineu-vos que, de fet, el que es fa sovint és, normalment no provarem només un model, provarem molts models, moltes diferents configuracions, que se li poso més capes, que se li poso menys capes, el que sigui. I jugarem això amb dades d'entrenament i de validació. De totes aquestes configuracions que pensarem, n'hi haurà una que serà la que anirà millor. I direm, val, crec que aquesta és el model, no, que quedo amb aquest número de capes, amb aquest número de neurones, aquest és el bo, de totes les idees que ens donen al cap. Llavors, una vegada ja hem decidit quin és el millor, basant-nos en els resultats que veiem amb el conjunt de dades de validació, llavors, i només llavors, agafem aquest model, li passem un conjunt de dades de test que no havíem, que la xarxa no havia vist mai, dels mais, i passem les dades de test i mesurem què dona. I aquest valor és el que direm, mira, el nostre model té aquesta xifra d'exactitud, o de precisió, o de record. Però el que és molt important és que la decisió de quin és el millor model la basem en un conjunt de dades, en una partició de les dades, que és diferent que la de test. La de test ha de simular de millor forma possible el que seria la situació de quan despleguem el model en el món real. Per tant, mai, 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 mai prendrem cap mena de decisió sobre el nostre model utilitzant les dades de test, la partició de test. Tot això són un conjunt de dades etiquetades partides en tres parts. Sí? Típicament, la major part de les dades la destinem a entrenament, en validació, decidim quin és el millor model de totes les idees que tenim i en test, senzillament, donem el resultat final. Val? Si mai heu d'entrenar un model i voleu vendre un producte, no doneu mai els valors de com funciona el vostre model de validació, perquè en certa forma ja estareu escollint la millor configuració segons les dades de validació. I això potser no és del tot representatiu, perquè esteu com una mica biaixats a que aquell era el millor model amb el conjunt de validació. El número que us pot ser més representatiu per tal de descriure el vostre model per dades noves que no haureu vist mai, quan poseu el model en producció, serà el número d'exactitud, de precisió, de la mètrica que sigui, amb unes dades que no hagi vist mai, que seran les de test. Això aquí parla de tres parts. Llavors, per trobar els models de la xarxa neuronal, en principi tenim entrenament i validació. Llavors, què fem? Entrenem tots amb l'algoritme del gradient estocàstic descendent i després de cada època el que farem serà provem, o sigui, aquí posa test, però test és el verb test, eh? Vol dir provem el model amb el conjunt de validació i calculem la funció de pèrdues. Això és la corba taronja. Val? Si a banda de valor de pèrdues també ens interessa una altra mètrica, per exemple, l'exactitud, doncs aquí també ho podem calcular-lo. Però recordeu que la funció de pèrdues és la que guia l'entrenament. És amb la partida de la qual calculem els gradients. Pot haver-hi altres funcions que potser no són diferenciables, com l'exactitud, però en aquest punt la podem calcular. I, de fet, l'última pràctica calculàvem les funcions de pèrdues, les corbes de pèrdues i també l'exactitud, quan classificàvem amb les dades d'EMNIST. I ja està ahí. Al final de cada època guardem la versió del model, anem mirant les corbes i quan veiem que el valor de la funció de validació, de pèrdues de validació, comença a augmentar, que això passarà, que voldrà dir que hem arribat al punt al qual la xarxa està començant a validar les dades d'entrenament, doncs parem l'entrenament i ens quedem amb el millor model que tenim en aquest moment. Aquesta serà una mica la seqüència general que farem per desenvolupar models de xarxes neuronals. Llavors, problemes que poden tenir. Quan fem aquest tipus d'entrenament, hi ha un problema que es diu underfitting, que seria sota-entrenament, no? O sigui, la pràctica és de sobreentrenament, eh? Si no és sobre aquest problema. Però aquest problema pot passar.
Què pot ser? Què és el sotaentrenament a les dades d'entrenament, bàsicament? Això és un problema que passa quan veieu que una mica que la xarxa no baixa massa. Vull dir que no entrena, o sigui, que no resolem massa el problema, no hi guanyem molt. En aquests casos, el que està passant una mica és que a la nostra xarxa li falta material, li falten neurones, no té prou potència com per resoldre el problema. Ens quedem curts una mica. Val? Si li poséssim, bàsicament, si poséssim més capes o més neurones, la xarxa podria aproximar una funció F millor i, per tant, ho faria millor. Si ens estem quedant curts a nivell de donar-li el que es diu capacitat al model. Capacitat és número de neurones i capes, anem a dir, que té la xarxa. Llavors, quan teniu això, teniu un model que realment va molt pitjor del que us esperaríeu, per exemple, ho compareu amb altres models més simples d'aprenentatge automàtic i amb l'altre model més simple, doncs va molt millor que amb la xarxa neuronal. Doncs, senzillament, l'únic que heu de fer és mirar de posar-hi més capes i o més neurones. I el que posa aquí. Potser aquí el problema és, un altre problema és que potser l'arquitectura que esteu utilitzant, ara, vosaltres només ara només coneixeu les per multicapa o les convolucionals. Hi ha moltes arquitectures que anirem parlant durant el curs, doncs potser aquella arquitectura no és la més adequada. Doncs proveu una altra. O potser estàveu fent el que us deia abans, que hi ha totes estratègies que es diuen de regularització, que intenten que el model justament, sí, que el model, hi ha totes tècniques que intenten que el model no se sobreentreni. Però si us passeu de la ratlla, el que passarà és que no entrenarà prou bé. Sí? Per evitar que el model no se sobreentreni, no memoritzi les dades, el que fas és com li fas una mica la punyeta. Però si li fas molt, molt la punyeta al model, doncs potser et passes i llavors el model no pot aprendre. És una mica anar-hi jugant. En aquesta altra pàgina teniu el problema que atacarem avui a la pràctica. És el problema del sobreentrenament a les dades d'entrenament. I en aquesta gràfica teniu el problema clàssic. Tenim la corba d'entrenament que va baixant, però que hi ha un punt que la corba d'oblidació comença a pujar. Per què és això? Doncs perquè a partir d'aquest punt la xarxa està memoritzant les dades d'entrenament i, per tant, quan li veu dades que no són les dades d'entrenament, cada vegada ho fa pitjor, perquè cada vegada memoritza millor, més les coses, però quan veu dades noves, quan cada vegada està tan capficada amb les dades d'entrenament, que una mica només es dedica a això. No està intentant resoldre el problema que ens interessa a nosaltres, que generalitzi bé, que funcioni bé quan hi ha dades noves. I aquest és el tipus de patró que veureu quan tingueu aquest problema. Llavors, normalment, quan esteu entrenant xarxes neuronals, com veieu que la corba de validació se'n va cap amunt, podeu parlar d'entrenament, no cal que calculeu més èpoques, i heu de començar a provar, si podeu, evitar doncs, que sobreentrenin. Coses que es poden fer. La primera opció més fàcil, òbviament, és que si el model està memoritzant les dades d'entrenament, doncs posar-li més dades d'entrenament. Per tant, fer-li més difícil que les memoritzi. L'altra opció és regularitzar més fort, que són totes aquestes tècniques que us deia de fer-li la punyeta a la xarxa. Per exemple, aquesta que es diu el dropout vol dir que quan entrenes, en lloc de tots els paràmetres de totes les neurones de la xarxa, només ho fas per a una part d'elles, per exemple, només per la meitat. Llavors, com que estàs fent la punyeta d'aquesta forma, li compliques la vida a l'hora de poder memoritzar les dades i llavors ja no sobreentrena tant. Pots fer augmentació de dades, que això ho farem avui. Vol dir que les dades que tu tens, sabem o assumim un coneixement dient, mira, és que jo aquestes dades, sí, per exemple, tinc una imatge d'un gat, l'imatge del gat és igual així, que si la giro horitzontalment, doncs vinga, totes les imatges que tingui, de gats o potser de tots els objectes, els giro i llavors la xarxa l'ensenyo així o així. I així és com si tingués més dades. O si realment feu tot això i n'hi ha forma, doncs potser realment és que hi ha massa neurones, hi ha massa capes. Doncs al revés del que us deia abans, no? I quan teníem
el sotentrenament que havíem de fer és afegir més paràmetres a la xarxa, més capes, més neurones, doncs potser el que hem de fer és fer-la més senzilla, treure capes, treure neurones. Avui a la pràctica veurem algunes d'aquestes estratègies. Pot passar també que si us poseu a entrenar i us trobeu un efecte una mica sorprenent, i és que els valors de la corba d'habilitació, per tant, el valor de pèrdua sobre les dades que la xarxa no veu per entrenar-se, realment són millors, per tant, són menors que les dades, que el valor de la funció de pèrdues amb les dades d'entrenament. Si això passa, què hem de fer? Doncs, si el més típic aquí està passant és que, en general, és un tema de la visualització de les dades. I és que quan pintes aquestes corbes, el valor de la funció de pèrdua sobre les dades d'entrenament normalment és un promig de dins de tota l'època. És during each epoch. Mentre que el valor que pintes a la gràfica de la funció de validació el calcula al final de l'època. Llavors, com que estàs fent un promig en tota l'època del valor de pèrdues de la part d'entrenament, pot passar que potser al final d'entrenament el valor de pèrdues sobre les dades d'entrenament és realment menor, però com que has fet un promig de tota l'època, doncs que quan acabes pintant el número et queda pitjor que amb les dades de validació. Una altra opció, i que és bastant comú, és que, de nou, t'has passat una mica amb la regularització. La regularització, com us deia, és una d'aquestes tècniques que li fan la punyeta a la xarxa, però són tècniques que s'apliquen en entrenament. En les dades de validació no ho fas, això. Llavors, si li fas molt la punyeta a la xarxa, realment, potser quan calculis el valor de la funció de pèrdues sobre les dades d'entrenament, realment li has fet tal la punyeta que va fatal. Llavors, repassem una mica el que veureu avui a la pràctica de formes per reduir aquest problema del sobreentrenament. El primer que farem serà reduir la capacitat de la xarxa. Val? Si hi ha massa paràmetres a la xarxa, si en reduïm uns quants, ens carreguem capes, doncs pot millorar. Aquí el que vol dir aquesta figura és que, en general, si heu d'eliminar capacitat de la xarxa, en general, penseu, recordeu, que les capes convolucionals tenen pocs paràmetres, mentre que si teniu capes plenament connectades, aquí hi ha molts paràmetres. Llavors, potser el raonament és, si teniu capes d'aquestes plenament connectades, alerta que aquí hi ha molts paràmetres i això pot donar problemes de sobreentrenament. Si podeu reutilitzar paràmetres, per exemple, arquitectures convolucionals, molt millor. Si teniu una xarxa que té capes convolucionals i capes plenament connectades i creieu que el que heu de fer és eliminar paràmetres, carregueu-vos paràmetres de les capes plenament connectades, perquè aquí n'hi ha moltíssims. El dropout és el que us estava explicant abans, que ja l'he mencionat, que és el que es fa és que quan entrenem, val? El que fem és, quan fem la passada endavant, bueno, bàsicament, senzillament, que només quan entrenem, segons per algunes dades, activem unes neurones i segons per unes altres neurones. I així li fem més difícil a la xarxa que memoritzi les dades d'entrenament. Però això serà a costa també de que, clar, si li estem desactivant la meitat de les neurones, voldrà dir que l'entrenament també serà més lent. Sí, potser no li fem més difícil que memoritzi les dades d'entrenament, però va com molt més lent, perquè estem actualitzant els seus paràmetres molt més a poc, només la meitat. I l'altre exemple que també us he plantejat abans, que era el d'augmentació de dades, és com us deia, si creieu que podem, tenim, sabem alguna cosa de les dades, que algun tipus d'invariància, doncs fem-les, per exemple, típiques. Imagineu-vos que teniu
una imatge d'aquest gatet i tenir una xarxa de classificació d'imatges convolucional, però que espera sempre una mida d'entrada fixa. Que seria, això és el cas clàssic de les primeres xarxes de classificació, que tenien una part convolucional i unes capes plenament connectades al final. Llavors, per tenir una mida fixa, per exemple, pots fer un tall, que es diu un crop, de la imatge i passa això. Aquí no hi ha cap mena d'augmentació, però, com us deia abans, potser si jo dius això és un gat, doncs això també. No? Suposem que fent una rotació, un flip, es diu horitzontal, tenim el mateix tipus d'etiqueta. I un altre que es fa és el crop. Crop vol dir fer talls, retallar la imatge, però en diferents posicions. Si tens una imatge més gran, fas, en aquest cas serien quadrats, fas aquí n'hi ha un, dos, tres. De fet, en total n'hi ha cinc. Sí, això és bastant típic de fer en imatges, posar part de la imatge, només un trosset, i suposar que si tu l'etiquetes com que tot això, o sigui, que això és un gat, que em direu, home, però aquí no hi ha cap gat, no? Aquí, com fas, quan estàs retallant la imatge, potser t'estàs perdent la part per la qual has posat l'etiqueta de gat. I això és cert i això passa. Però com que tens moltes imatges i ho faràs milions de vegades, al final no, segurament no, ja està bé. Si fas aquests talls i aquests flips, al final del que era una imatge, no? Aquí al principi només teníem una imatge d'aquí, ara acabes tenint 1, 2, 3, 4, 5, més el flip horitzontal, 10 imatges. Tens com 10 mostres més gratis, més o menys. M'agrada que potser són més sorolloses, però funciona bé. Vaja, és una bona tècnica. Vale, aquí teniu més exemples. Ah, sí, llavors, si feu... això seria... bueno, aquí hi ha moltes formes d'augmentació de dades en imatges i en altres tipus de dades. Llavors, per exemple, quan facis validació o test, aquí també pots fer augmentació de dades, llavors posar les cinc versions de l'imatge d'entrada i fer el promig de les prediccions de les classes si estem fent classificació d'imatges. Molt bé, entrem ja en el que seria la pràctica. Avui atacarem el problema també de classificació multiclasse, on només una classe és correcta, però aquesta vegada utilitzarem aquest dataset que es diu Cifarten. No utilitzarem l'MNIST, que era del nivell de grisos, sinó que ara tenim imatges en color, aquests que teniu a la dreta, 10 classes, 10 tipus d'objectes, però són molt petitones, les imatges, realment. I les mateixes mides que la base de dades d'EMNIST. Però avui resoldrem això. Resoldrem un problema de classificació d'imatges per trobar quins objectes hi apareixen. I, per tant, ens posem ara a fer això, tot i que potser hem passat una miqueta de temps. Teniu algun dubte? Paro el vídeo i, així, si teniu algun dubte, el podeu plantejar ara.